Bernaltros, Roig Toqués, era, com molt bé sabeu, una persona que tenia diversos centres d'interès que eren motors que el feien connectar amb l'univers de maneres molt insòlites. Un d'ells, i això no cal que us ho expliqui, era el mar, naturalment que era el mar. Era un home que quan va deixar de poder anar al mar va fer que el mar li vingués a casa, diguem, eh? Una cosa tan simple i tan difícil com aquesta, capgirar un destí, eh? Un destí de mariner, algú amb una vocació clarament marinera que acaba al dic sec, diguem, que acaba damunt de terra i en canvi fa que el seu entorn, aquest mas Carolina, que era a sa casa, doncs es transformi en una mena de projecció del mar. Un altre dels trets diferencials que continuarà sonant-vos absolutament familiar era la curiositat. El rètol oficial del Museu de la Carpa, diguem-ho, o del Peix, el Museu del Peix, era museu de curiositats marineres. Per què curiositats? Home, perquè sempre allà dins hi havia coses curioses, però sobretot perquè la seva curiositat no tenia límits. I a mi em sembla, en una època en la qual s'està parlant de tan sovint en el debat de crisi educativa, des de tots els punts de vista, i que ens mirem al lup els exàmens de la selectivitat i les notes que tenen els nostres nens quan arriben a sisè de bàsica i tot plegat, em sembla que reivindicar la curiositat com a motor d'accés al coneixement, diguem, és una molt bona reivindicació. En Francisco Roig Toqués era un home curiós. Curiós fins a extrems absolutament al·lucinants. Com tots sabeu, doncs, per exemple, ell era capaç de dir-te que tenia 1 milió de granets de sorra de la platja de Vilanova allà en aquell potet. I tu te'l quedaves mirant, primer el potet i després amb ell, els ulls, i li deies: 1 milió? Ja serà menys, no em diràs que els has comptat. Llavors ell baixava la mirada, diguem, amb un posat fimurri, i et deia: bé, tots no que els he comptat, tots no. Vaig comptar els 1000 primers, un per un, i després vaig multiplicar per 1000 el seu pes amb una bàscula de precisió, no? Tu dius: ah, t'he enxampat, aquí t'he enxampat, pàcaro, no? Però aquesta curiositat per saber quin volum feien 1 milió de grans d'una de les platges de sorra fina com la que teniu, gaudiu, o gaudim tots plegats aquí a Vilanova. I encara hi ha un tercer tret per al qual jo crec que excel·lia d'una manera molt notable en una època en la qual això no estava gens teoritzat, que era en l'àmbit de la comunicació. En Francisco era un gran comunicador, era molt empàtic. És a dir, ell probablement no hauria sabut ni què volia dir la paraula empatia, tant li feia, però vol dir que era capaç de veure de quin peu calçava el seu interlocutor i d'aplicar-li la medicina que li tocava. És a dir, jo i tots, segur que molts de vosaltres, l'hauríeu vist explicar tot el museu en formats diferents. Hi havia allò que ara amb els DVDs al final hi ha la extended version, una cosa més estesa per gent interessada, que de seguida ell tenia els mecanismes per detectar si aquella gent de debò tenia interès o estava allà una mica com podia haver estat prenent-se un gelat al Mauri del Passeig Marítim, no? I aleshores també era capaç de fer versions en llengües que no dominava, diguem, però ell era capaç de fer-les, aquestes versions, i amb una capacitat comunicativa notable i eficaç. Feia un discurs d'explicar les mateixes coses per nens o per grans. Feia un discurs més específic per gent amb coneixements marins o per gent absolutament llega, no? Era, per tant, capaç d'adaptar el discurs i de sentir empatia, és a dir, que comunicava. I això jo trobo miraculós. Jo m'hi havia trobat, jo hi havia portat uns quants d'aquests que avui en dia coneixem com a comunicadors, no? Me'n recordo que un dels que va quedar fascinat, no pel museu, no, sinó per la personalitat de qui l'explicava, era el Carles Capdevila, que va vindre fa molts i molts anys a veure i va dir:
aquest tio ha aconseguit que jo m'interessés per una cosa que no m'importa gens, perquè ell és d'Osona i sabeu que Osona, el mar, diguem, el tenen com lluny, no? Ell no l'interessava gens, ni els barcos, ni els peixos, ni res del que li explicava, i es va estallar una hora i mitja. I jo hi era, eh? Va vindre amb el Pau Vidal, també, recordo amb molta gent i molt diversa, no? Per tant, aquesta capacitat de comunicació jo crec que era notabilíssima. I això em porta, portant, diguem, l'aigua al meu molí i anant al capdavall allò que avui ens congrega aquí, a un fet sobre el que jo hi havia reflexionat molt, i és la seva dimensió literària. Jo crec fermament que el museu i el relat que ell em va teixir és com una novel·la. Com una novel·la. És a dir, és, té una lectura literària, perquè allà ens trobàvem històries. Jo quan vaig fer la conferència, que no penso repetir perquè hi havia gent que ja la va sentir i ja la va sentir, quan feia un any que havia mort vam fer al Museu Marítim de Barcelona una conferència, el que vaig fer va ser llegir fragments de transcripció de converses que jo havia tingut amb ell quan l'Ajuntament de Vilanova m'havia encarregat fa molts anys d'escriure un petit retrat, i quan jo estava fent la novel·la que li vaig, bé, que li vaig dedicar, que vaig situar en el museu, no? I en aquests relats, que els tinc per aquí però que avui no llegiré, m'adono que entremig de l'explicació de cadascun d'aquestes peces que ell feia, sempre hi apareixien històries. Sempre hi apareixia uns senyors de Barcelona que em van dir que m'ho portarien i han passat 3 anys i jo quan ja no creia que d'això, llavors m'ho han enviat. Sempre hi apareixien complicitats. És a dir, que hi havia gent i hi havia relats. I relats de tots els gèneres. Jo convido els que en el futur es presentin al Premi Literari Roig Toqués que combinin tots els gèneres, perquè no és que fossin relats descriptius de to mariner, no, no. És que hi havia relats que els podia haver signat qualsevol poeta surrealista, com quan explicava, per exemple, l'origen d'una canoa africana que havia arribat al port de Barcelona i vés a saber com, i esclar, vés a saber com, venia a ser com un argument de Larson, eh? Perquè acabava sent una cosa que havia estat decomissada, havia estat comissada per la duana, que li havien volgut fer pagar molts diners al tio que pretenia entrar-la, i el tio aquell l'havia agafat i l'havia llançat al mar per no pagar tots aquells diners. Llavors algú altre havia trobat una canoa d'una tribu africana, diguem, en una platja propera, no? I això havia acabat al museu, com ha de ser, no? Què vol dir? Que rere cadascun dels objectes hi havia una procedència, hi havia un relat, en definitiva hi havia un relat. La figura de la carpa Juanita, jo avui us convido a que inventeu com un reality show o alguna cosa, o feu com un sorteig, podríem fer un concurs, que és la pregunta del milió d'euros, de què se n'ha fet de la carpa Juanita, podríem fer, no? I jo crec que podem començar a inventar ja versions, i feu les córrer, i aleshores, en fi, alguna arribarà a oïdes d'algú i serà així com neix la rumorologia, diguem, no? Bé, la carpa Juanita, com a fenomen, jo crec que mereix un estudi comunicatiu a les universitats de comunicació. La carpa Juanita va ser un esquer. Un esquer, parlant de peixos, doncs ja la cosa s'hi acosta, diguem, però un esquer extraordinari per penetrar en un món en el qual ni se sabia ni es feia servir el terme mediàtic, ni se sabia què volia dir els mass media, i ell, d'una manera intuïtiva, va trobar aquell element curiós, un peix que menja amb cullera i beu amb porró, diguem, que trencaria totes les barreres comunicatives per interessar des del nodo als canals de televisió nord-americans que van passar pel museu. Des de gent d'investigació seriosa sobre qüestions marines fins als de la Catalunya Màgica, que jo no vull dir que no siguin seriosos, però que en tot cas hi buscaven alguna altra mena de coses, amb aquells peixos que feien cara com de diable i tot plegat, i el Sebastià Darbó hi va acabar filmant un dels seus episodis inquietants, no?, de Twilight Zone, gairebé. Per tant, el cas de la carpa Juanita, jo crec i afirmo rotundament ara avui aquí a Vilanova,